Una de les sales de la casa del pintor està dedicada a Manolo Hugué, artista noucentista polifacètic que destacà com a escultor, pintor i dissenyador de joies. Amb un estil a mig camí entre el noucentisme i el cubisme, la seva obra esdevingué molt personal i el convertí en un escultor molt popular a Catalunya i també a l'estranger. Els llegats més importants de l'obra d'Hugué es troben al Museu Termàlia de Caldes de Montbui i a la Fundació Municipal Joan Abelló. Això es deu al fet que Manolo Hugué es traslladà a Caldes el 1928 amb 56 anys per prescripció facultativa. A l'anomenat Mas Manolo hi començà una etapa artística molt fructífera i destacada, envoltat de la família i de nombrosos amics. És precisament aquesta masia l'escenari on es desenvoluparà una important amistat entre Abelló, Totot, vídua d'Hugué, i la seva afillada Rosa. Així fou com el Molletà va conèixer en profunditat l'obra d'aquest artista i va començar a col·leccionar-ne peces que comprava a la família i també, durant molts anys, a diferents antiquaris. Coneixem la relació d'Hugué i Abelló pels testimonis que el pintor Molletà ens ha deixat. Ell mateix explica: «Durant els anys 50 vaig conèixer la Totot, la dona d'en Manolo Hugué, i la Rosa, la seva afillada. Les anava a veure sovint al Mas Manolo, a Caldes de Montbui. Era com un museu. L'esperit de Manolo era per tot arreu. Hi havia una valuosa col·lecció de qui fou un dels principals escultors europeus del segle XX. També hi havia dibuixos de Picasso, alguns dedicats a la Totot i a la Rosa. Jo anava a visitar-la sovint, els diumenges a la tarda. Moltes vegades hi anàvem amb la Paquita i les nenes. La Marta tocava el piano i ella i la Maria del Mar cantaven. Amb els anys vaig anar reunint una col·lecció d'obres de Manolo. Observant totes les peces d'aquesta sala, podem veure com en la producció artística d'Hugué hi conviuen la tradició mediterrània, el classicisme grec i el primitivisme amb l'avantguarda europea que va assimilar durant els seus anys a París, com per exemple el fauvisme de Matisse i el cubisme del seu amic Picasso. En les seves obres hi és molt present la vida reposada de l'artista dins la llar familiar. Això s'aprecia a través del mobiliari i també dels animals, que són un complement tradicional en les escenes domèstiques, moltes d'elles protagonitzades per Totot i per la seva afillada, la Rosa. També podem observar la preocupació artística per captar el moviment. Aquest interès fa que l'art d'Hugué se centri en temes com el món del treball, les activitats d'oci i de diversió com ara el ball, o escenes de tauromàquia i de la vida rural. També hi trobem una gran varietat de retrats, peces de temàtica religiosa, paisatges de la seva llarga estada a Ceret i joies. De totes aquestes obres en podem veure exemples en aquesta sala de la Casa del Pintor.